Cada any el suïcidi és responsable de més de 800.000 morts, una xifra que equival a un suïcidi cada 40 segons. Per cada suïcidi consumat, 25 persones fan un intent i molts més tenen serioses idees de fer-ho. El comportament suïcida és universal, no coneix fronteres. És el resultat d'una convergència de factors genètics, psicològics, socials, culturals i altres factors de risc, de vegades combinats amb experiències de trauma i pèrdua. Aquests reptes personals es poden superar mitjançant l'adopció d'un enfocament multinivell i cohesionat. Tothom pot contribuir a prevenir el suïcidi. D'aquesta realitat se n'ha parlat a fons en una nova jornada trimestral de formació sobre prevenció del suïcidi organitzada aquest octubre per l'Hospital Universitari Institut Pere Mata. La presentació d'aquestes conferències ha anat a càrrec de Francesc Xavier Rufat, director gerent de l'Institut Pere Mata. Durant la seva intervenció ha destacat que el suïcidi és un problema de salut pública de gran magnitud i que cal abordar de manera multidisciplinar. És una mort violenta, però és una mort evitable. Seguidament, Marcel Cano, professor d'Ètica de la Universitat de Barcelona i membre del Comitè d'Ètica Assistencial de l'Hospital Universitari Institut Pere Mata, ha pronunciat la conferència inaugural Vida precària versus vida bona, el suïcidi en un món en crisi contínua. Per Cano, la societat té la responsabilitat de mantenir la qualitat de vida de tots els seus membres. Tots estem en risc d'exclusió. No és tant l'individu, o no només l'individu, sinó què passa al seu voltant. És a dir, potser que l'individu tingui alguna malaltia, però potser que el món en el que visqui també estigui malalt. A continuació s'ha celebrat la primera taula rodona de la jornada, moderada per Francesc Xavier Rufat i que ha comptat amb la participació de Paulina Vinyas, Viviana Prat i Judit Pons. Les dues primeres han explicat la visió del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya i les estratègies que han impulsat pel que fa a la detecció i programes de seguiment. La mortalitat per suïcidi és una punta de l'iceberg, però hem de calcular que per cada suïcidi consumat hi ha unes 20 tentatives de suïcidi. En aquest sentit, han destacat que l'any 2016 es van produir a Catalunya 491 morts per suïcidis, 152 van ser dones i 339 homes. 9.800 persones han fet unes 11.300 tentatives. Episodis que inclou tentatives i ideacions, no les dues coses. El 88%, 89% pràcticament, ha fet un sol episodi. El 35% són homes i el 64% són dones. I un 11% són menors d'edat i un 89% són adults. Per la seva part, Judit Pons, infermera especialista en salut mental, referent en prevenció de la conducta suïcida, ha exposat els principals eixos del programa de gestió de casos de temptatives autolítiques del Consorci Hospitalari de Vic. Explicaré Osona i el Consorci com funcionem, com és aquest programa de gestió de casos de temptatives autolítiques i altres cosetes que portem a terme al Consorci en la prevenció del suïcidi. Després d'una pausa per al cafè, ha arribat el moment de la segona taula rodona moderada per Jordi Peris, psicòleg clínic i cap de l'àrea infantil i juvenil de l'Hospital Universitari Pere Mata. En aquest cas s'ha parlat dels programes d'intervenció analitzant 3 experiències diferents. Per començar, Lola Riesco, psicòloga clínica i referent en prevenció de la conducta suïcida, ha detallat el programa de tractament grupal que realitzen a Vic des de fa 8 anys. Destaca la importància dels programes de prevenció, del treball multidisciplinari i l'evidència existent que sí que indica que la teràpia cognitiu-conductual és beneficiosa per a aquest tipus de persones. No son bien las situaciones las que nos llevan a comportarnos de una determinada manera o a sentirnos de una determinada manera, sino que es la percepción y las interpretaciones que hacemos de nuestro entorno lo que nos llevará a tener unas respuestas emocionales determinadas y unos comportamientos determinados. En segon lloc, Joaquim Puntí, psicòleg clínic i coordinador de l'Hospital de Dia de Salut Mental d'Adolescents, ha parlat sobre el programa d'intervenció psicològica i seguiment de les temptatives autolítiques en adolescents al Parc Taulí. I els nostres adolescents d'avui en dia no sabem per què. Segurament els sociòlegs dirien moltes coses, però se'ns disregulen més. Això ja veieu que no és d'ara, això. Romeo i Julieta ha passat a la història.
Els adolescents a vegades ens disregulen per amor, malauradament, i aquí també hem de dir que quan això passa, a vegades tenim suïcidis consumats i per tant no ho hem de menystenir. Per tancar aquesta segona taula rodona ha intervingut Fernando López Seco, psicòleg clínic del Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil de l'Institut Pere Mata. López ha relatat les característiques del programa STEPS. Las autolesiones y el suicidio pues, están muy relacionadas, ¿no? Las que más se autolesionaban, pues más ideación suicida tenían. Arribat a aquest punt de la jornada, s'ha donat pas a la tercera i última taula centrada en l'impacte social que té el suïcidi. Cecília Borràs, presidenta de l'entitat Després del suïcidi, Associació de Supervivents, ha explicat que el camí dels supervivents de les persones que han patit la mort d'una persona propera per suïcidi és un camí molt dur, però els tabús culturals, socials i religiosos poden fer que aquest recorregut sigui encara més difícil. Que el suïcidi és un problema social, en tant en quant ens planteja un problema a nosaltres, a la resta de les persones, a la societat, perquè la majoria de nosaltres no ens suïcidem. Per la seva part, el periodista Esteve Giral ha parlat sobre el tractament mediàtic del suïcidi, analitzant la realitat actual i el que s'ha fet al llarg dels darrers 20 anys als mitjans de comunicació. Jo crec que ens falta a tots molt de coneixement sobre el tema del suïcidi, moltíssim de coneixement. Ens quedem moltes vegades amb 4 clixés i amb 4 tòpics i costa molt abordar una realitat tan i tan complexa com aquesta com queda evident aquí. Per tancar aquesta segona taula rodona, Eneco Barberia, subdirector de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya, ha destacat la importància de les fonts forenses en l'estudi de la conducta suïcida mortal. La aportación o nuestro papel en el conocimiento de la conducta suicida mortal a nivel epidemiológico pues es trascendental. O estamos o se seguirá infraestimando la realidad de la mortalidad por suicidio. La jornada ha acabat amb la cloenda a càrrec de Francesc Xavier Rufat, director gerent de l'Hospital Universitari Institut Pere Mata. La única cosa que penso o que us demano és que pugueu fer una reflexió com a professionals de tot el que s'ha dit aquest matí, d'aquesta reflexió que la pugueu també compartir, dialogar amb els equips, amb la gent que no ha vingut i que puguin sortir propostes de què podem fer en tot el que ha sortit aquí al nostre territori per ajudar als nostres pacients i a les seves famílies i des d'un treball interdisciplinar, multidepartamental i que qualsevol cosa que puguem necessitar, segur que els ponents que han vingut aquí estaran agraïts de poder-nos ajudar.